Saludos cordiales, señores, bienvenidos a, a Retales de una vida. Este año se cumplen los 90 años de historia del Club Deportivo Castellón. Es un, vamos, es un acontecimiento, es un aniversario o un cumpleaños, pues relevante tanto en el plano deportivo como en el plano social. No hai que olvidar que o Club Deportivo Castellón é o club referente en en nuestra capital e gran parte de nuestra provincia. 90 anos de historia que han dado para mucho, para momentos de gloria, para momentos menos gloriosos, para momentos como los actuales, etcétera, etcétera. Y coincidiendo con el 90 aniversario del Club Deportivo Castellón, hemos traído a nuestro programa, a, yo diría que es uno de los jugadores, por no decir el jugador referente de gran parte de la historia del club albinegro. Es un, todo un icono en el club deportivo Castellón. Juan Planelles. Muy buenas. Hola, ¿Cómo está usted? Bueno, bastante bien. Haciéndonos mayores. Mayores y con problemas ya debidos a la actividad deportiva, como es de... De suponer, sabes que te, tengo artrosis en las caderas y bueno, ya me operaré cuando lo no pueda, pero problemas pero, relativos también, no nada graves. Tú naciste en el 51. 51, lo tienes 62 años. ¿no? Ya eres, eres mayor. Son muchos son años, son muchos años, años. No, años. Yo tengo más que tú, ya, no, pero bueno, tampoco no me bien. pase. Escolta Juan, mmm, tú van no. a en Burriana. Antes de, antes de jugar al futbol, tu jugues a balonmano, no? Sí, jo, jo jugava a balonmano perquè en el col·legi em vaig educar, que intern, vaig estar set anys al col·legi Sant Vicente Ferrer, Sant Vicent Ferrer, dels, dels padres Dominicos de València, no n'hi havia cap de futbol, allí la dedicació exclusiva era el balonmano. Mm -hmm. I, i l'educació va ser també... A balonmano, a futbol, jugàvem en un camp de balonmano a voltes, però en el recreo només. Nosaltres... I per què te vas passar al futbol? Perquè d'estiu, quan jo tornava a Burriana, en els salesers de Burriana, sí que n'hi havia un camp de futbol i allí feien campionat. Uh -huh. De fet, tots els xiquets de Burriana jugàvem a futbol, tots sabíem jugar a futbol. Uh -huh. Recordo jo que en aquella època, en, en gent de Burriana, en gent exclusivament de Burriana se podia fer un equip en tercera divisió digne. No feia falta anar a fitxar a ningú. Que era, I era conseqüència de la pràctica. Mm -hmm. Escolta, però, anem a veure, però de jugar com estàs jugant tu en el col·legi amb Burriana i tal, a plegar a, a estar en el, en el Real Madrid, en el València, en el Saragossa, en el Castelló, ahí n'hi ha un salto, jo diria, qualitatiu molt important, no? Sí, bé, però jo sóc un dels milers d'espanyols de, de espanyol, o, i alguns estrangers que el Madrid o els grans equips anaven mirant que jugaven bé de juvenils i es portaven a Madrid. Acabant allí n'hi havia una, una garbellà, una espècie de criba en la que cada uixia, i, però les dificultats eren enormes, enormes. I, i bueno, pues, si n'ha conegut a molts xiquets que eren futbolistes que haguem pogut arribar, us van arribar més que jo i uns altres menys, és a dir, jo m'he quedat, bueno, encara no m'he pogut queixar molt. Escolta, tu, en entonces, ara, ara segur que no, però entonces hagués canviat Borriana per Madrid? Jo estava molt a gust, sí, en, en Borriana, no sé, el, la, la vida en una, en una població de la costa no és igual en una de l'interior. Jo el primer, la, anar a Madrid en aquell temps d'estiu, això és, no té cap sentit. Agost en Madrid és horrorós. Sí, sí, sí. I l'agost de Morriana o en Benicassi en aquella època era estupendo. estupendo. A més tu vas tenir problemes en alguns del Madrid, no? Bueno, bé, problemes no molts tampoc. El passat no. se van airejar en el moment determinat. Quan, quan tots els equips, sobretot els que tenen la categoria i la transcendència del Madrid i el Barça, on hi ha una premsa important i televisió, que avui en dia ja és massa exagerat, de, però no, ja, avui en dia és que no se pot ni aguantar. Jo conec pràcticament a tots els jugadors del Madrid i del Barça i a hi conec un o dos del València, que és que és increïble, però així... I qualsevol tonteria pues, se, se, se proclama a, a tots els béns i, i això, mm -hmm. perquè en realitat bueno, les persones que me coneixen a mi, tu me coneixes, jo conflictiu, no som molt. Algun... Més per la manera de jugar a futbol que pel meu caràcter. Tu sempre has tingut bona premsa. A tu, bueno, relativament, també. Eh? Ah, sí en, sí, en Castelló, sí. Anem a veure. Castelló eres el... Però la manera de jugar a futbol d'una persona a gelar, eh, tècnica, a la gent no li agrada. Jo entenc que a la gent li agrada més el que, que s'esforça... Amb el que no té, no té, la cosa tan natural i tan fàcil, la gent vol que d'això... Sí, xo... clar. I a mi també m'agrada agradar tindre aquesta facultat. Desgraciadament no va poder Escolta, Escolta, Juan, i quan una persona com tu se'n va a Madrid, aplegui inclús a vestir-se en la camiseta de la selecció espanyola de futbol, el qual és molt important, triomfes en, en, el futbol d'elite. Relativament. relativament, no? Relativament, Eduardo, sí. Bueno, sí, estic ahí vuit anys, molt bé. I quan tornes al teu poble, la gent què fa? Te, te te, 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 te que... No, jo crec que, que n'hi ha de tot ahir, eh? Sí? No, sí, era el meu poble suposa uns que creuen que no ha fet res, un altre que sóc un fracassat i un altre que, bueno, a mi, no res, a mi, però que jo, cada un té la seva vida i a... si no s'acopla cada un a la seva vida, malament estem, eh? Uh -huh. dir... Escolta, però de tots els modos, jo estic cavilant i me pareix que eres l'únic de Borriana que ha vestit la camiseta de la selecció espanyola. No, Perquè no, Corell, Corell no. també va vestir. No, eh, en la selecció absoluta, eh, Juan, eh, Juan Manuel Canós... Ah, té raó, molt, té raó. De l'Elx va ser 7 o 8 voltes internacional i jo dos. Jo el que passa és que així si vaig ser de totes. Vaig ser de, eh, internacional, la juvenil, amateur i absoluta. Va ser capità en la juvenil i en la mater, i en acabant l'absoluta ja no va ser capità, però... però bueno, també. <laughs> <laughs> Tots us guanyàveu molts diners o no? Mm, jo crec que no. Tu creus que no? Jo crec que no. El que passa és que en aquell moment pues, la, la gent que s'havia dedicat dedicar al futbol és perquè no tindria una altra cosa, entenc jo. Perquè avui en dia, i jo tinc alguns veïns, jo tinc un veí, un xiquet ja té 16 anys que jugava a futbol, estava jugant a futbol contínuament. Però clar, eh, era també un magnífic, estu un magnífic estudiant. En 16 anys ja s'ha deixat el futbol, se'n va a, als estudis. Mm. No pot, que les, les dues coses no poden ser. Escolta, Juan, a tu quan te pregunten, i és que te ho pregunten, no ho sé, tu de quin equip dius que eres? Del Madrid, del València, del Castelló, del Saragossa? Jo, en, jo, jo quan me pregunten... Jo en principi no tinc moltes coses. Però a mi el, el que m'interessa més que m'interessa és el castelló. I, I desgraciadament està com està. Però què hem de fer? Perquè així sí, sí, sí que ha, ha conviscut jo no només en el futbol, sinó en la gent, en els aficionats. Cosa que en els altres clubs jo no... Els aficionats no coneixia ningú. Uh -huh. Quants anys has estat en el castelló? Jo he estat sis anys i mig. Anys. Han sigut el mm, que tu dius, efectivament els millors anys teus com a futbolista. Sí, com a futbolista, indubtablement, sí. Jo així sí, he tingut dos o tres anys molt bons dins de la meva categoria. Estupendo, jo els firme, els firme com a boníssims per a mi i en acabant uns altres més fluixers o això, però ja ha tingut de glòria, temps de glòria i temps de desgràcia, també. Dime un partit que recordes el del, del Castelló especialment. Pues recordo l'altre dia, ho contava jo, estava en la segona etapa, quan vam jugar un partit de copa contra el Mestalla que recorde que, que jo estava a la banqueta per si feia falta esperant que no fera falta i juguem contra el Mestalla que era tercera divisió nosaltres estàvem en segon i jo no, estava al costat de Benito Joanet te'n recorde? Uh -huh. i tenia les le sabatilles sense lligar tot allò, si no farà falta bueno, als cinc minuts és del Mestalleta m'havien pegat dos postes ja ui, als cinc minuts hi ha dos postes en Castàlia, ja. ui i, i els 10 i els 10 mos fan el gol, 0-1 i diu Joan Juanito preparat lliga les sabates i bueno vaig aixir jo em, i, i van guanyar 4-1 no, no, és un partit de més que me pare jo si no haguera aixit aquest mos pelen pelen com una rata bueno, el partit d'història va ser el del Mallorca que vas jugar sí. de davant centre. Sí, però jo de davant del centre perquè Manolo clares. Sí. Jo no, en principi no jugava de davant del centre, però perquè Manolo Clare, que va aixir, se va lesionar i vaig estar jo de davant centre. Sí. Mira, vaig a, vaig fer-te memòria. I després te faré una pregunta. Corral, Figueredo, Cela, Babiloni. Òscar o Ferrer, Cayuela. Tonín, Planelles, Clares, Del Bosque i Fèlix. En aquest equip, Avui hi haguem sigut subcampions d'Espanya? Home, en aquest equip i el Castàlia, en el Castàlia actual, jo crec que haguem fet moltes coses. Sí. No, moltes coses. Vull dir que no n'hi ha, sí. tan, no hi ha diferència entre el futbol del 73, que estic parlant jo, al futbol del 2013. Home, ens haguem acoplat. Ah, molt bé. Clar, perquè si no, no haguem pogut ser. Però tinc en compte una cosa. Així teníem a un de l'altre que era Clare, capaç de fer 24 gols en primera divisió. En el mm. Castelló n'he a 13 perquè el Castelló no dominava tant. Capaç Cal. de fer 24 gols. I jo com a màxim podia fer-ne 8 o 10 perfectament. I del Bosque, també, per el mateix estil, escolta, ja eren molts gols. Molts. gols, ja. Ja podíem estar en 40 i i a més, dos o tres de Pim Ferrer, quatre o cinc de Cayuela, d'algunes canonades i tot això, només havien de defendre una miqueta i, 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 mm. en fi, i en un estadi, com va dir Muller, quan va estar dir, si haguéssim tingut l'estadi actual, només l'estadi actual ja era suficient per fer un, un equip bo, i, i en, però el que passa és que el club de Bordigó-Castelló, a més vaig dir també, Als tres o quatre anys dhaver se anat eh, del Bosque, Clares, jo i tots els és que va, eh, que va vindre Saura, Juan Carlos Fabregas, a mi que si hi haguérem estat nosaltres hi haguérem arribat a més d'això. De molt Pichi, Alonso. l'onso, que va venir Roberto, Ribes, Conde i Bea, bueno, Javier Beltrán, els el, el Ramírez, tot, bueno, venia tota aquesta gent, que eixa gent haguera pogut fer un club, escoltar, i jo no te dic jo que algú és precís traspassar-lo, però els altres hagueren quedat i fer un club. Desgraciadament s'ha embolicat tot i no ha pogut ser una seguideta. Bueno, nosaltres hem eixit en les càmeres al carrer i, bueno, per la gent del carrer, els el, aficionats, t'han fet algunes preguntes, concretament cinc. Sí. Vols escoltar-les i tu les ver, contestes? Pues, Què pues, hem de fer? Endavant. Eh, ¿Qué se compró con su primer sueldo como futbolista y a cuánto ascendía? Bien, bueno, el, es que el sueldo, el sueldo de los futbolistas no es único. Se divide en varios sectores. El sueldo, podríamos, el salario, eh, son el, el salario mensual, está luego la ficha que se tiene y luego las primas de los partidos. Son tres clases de sueldo. Bueno, yo col, creo que el primer sueldo como profesional. que fue en el 68, cobraba 18.000 pesetas al mes en el Madrid, y luego me dieron una ficha de 400.000 400 pesetas. Y gané, recuerdo que gané una prima de 105.000, wow. que fue la final, sí, de la final de Copa, ¿te acuerdas? Que sí, sí. Y gané 100, y, y me compré un 600 que me costó 62.000 pesetas. Pues eh, no está gens malament, tú. A ver, no, no está malament. No, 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 no está pues, mal. Entonces, los primeros sueldos te compraste un 600. 600. Oye, pues ya está claro. claro. Continúen, segunda pregunta. Ah, ¿En su época los futbolistas se relacionaban con modelos y actrices? Bueno, mmm, sí. hombre. ¿Pasentes o no? Sí, sí, sí. <laughs> hombre, con modelos yo no he conocido, pero sí estando yo en El Madrid, que estaba Babilón y yo estábamos juntos en El Madrid, recuerdo que Pirri se casó con Sonia Bruno. Mm y yo sí que conocí a la hija de, de Mabel Carr que era eh, era hija adoptiva de Fernando de Fernando Rey mm. ¿te acuerdas? Mm. que se casó con Fleitas esa chica no me acuerdo cómo se llama yo sí que salí alguna vez con ella pero de modelos no de actrices esas son las únicas que yo he claro, conocido no. y cantantes ¿no? cantantes bueno cantantes donde vivía donde vivía yo que estaba Miki el de los Tony ah, sí. vivía al lado y los conocí porque estaba en la barbería juntos íbamos y eso <laughs> ahora no hace falta que detallen más no domingo, pero... pero una miqueta. <laughs> una otra pregunta ¿no? a ver Juanito a ver si me contestas cuál es el mejor jugador hoy en día en España hombre eh, eh, se refiere a la Liga española favor, el, sí. el mejor jugador de la Liga española y del mundo sin duda, sin dudar es Messi eso está claro aunque está también el Cristiano Ronaldo pero eh, no llega a la altura de él está un poquito por debajo pero bueno yo creo que Messi indudablemente es el mejor y español Ah, español no sí, la español a de la Liga española Messi y español y español español pues, a mí el que más me gusta es Xavi Xavi, Xavi. Xavi. muy bien pues continuamos volverá a estar yo en el lugar que le corresponde ojalá Ojalá, <laughs> supongo. Hombre, es, primero te, es que el, el problema que tienen hoy en día los actuales directivos, supongo que en unos cuantos años se podrá solucionar. Supongo que, y una vez solucionado esto, esperemos que dentro de otros años, que yo a lo mejor ya no lo veo, cuando Castellón consolide la población. ...de 200.000 habitantes... ...y eso supongo que algún momento sí que tendrá que ser... Ver, claro. ...eso sí... Bueno, ...de todos pues, modos yo cuando... ...cuando escucho eso del de lugar que le corresponde... ...yo siempre pienso lo mismo... ...¿dónde eh, le corresponde estar al Castellón?... ...¿en segunda división, en primera división... ...en segunda yo, B, y, no sé... ...pero yo creo que sí, yo creo que la segunda división... ...es la más natural del Castellón... ...con aspiraciones a primera... ...y de cuando en cuando estar en primera... no es, ...me parece muy bien... ...vamos con la última pregunta... ¿Qué opina de los árbitros españoles? ¿Y de Mira que te hay que volver los árbitros como Maurinho? Bueno, <laughs> yo pienso que los árbitros españoles eh, en general están influenciados por la categoría de los equipos que pitan. Es decir, y aquí lo sabemos todos. Aunque, se, se, bueno, si lo dicen algunos o no lo dicen, se intuye. Bueno, no lo, eh, hay dos equipos, el Madrid y el Barça. Que son respetados por los árbitros. Ahí sí que. Y pitan de una manera. Luego hay otra categoría: el Valencia, el Sevilla, Zaragoza, Atlético de Madrid, y. que eso es, es otro. Y luego están los otros que son los otros de Habana de Güello. Eso A eso no les importa <laughs> o sea, nada. Y, y luego. Y en cuanto a lo de Mauriño, pues Mauriño es consciente de que está en un gran equipo, que es famoso, tiene a la prensa y todo esto. Y, ...y tiene su estilo... ...diferente a muchos, a unos les gusta... ...a otros no, lo que a mí me gustará... ...o no me gustará, pero a mí sí, me divierte... Bien. ...a mí me divierte... ...Mourinho me divierte, todo lo que dice... ...pues es divertido, bueno... ...es que además si Mourinho se va del Madrid no sé ...no hay diversión... ...con quién nos metemos... ...claro, no hay diversión... <risa> <risa> ...bueno hay que decir que Juan Planellés... ...es licenciado en Derecho... Sí, ...porque lo que la gente a lo mejor no sabe... Es que cuando acabaste de jugar al fútbol te dio, entre otras cosas, por estudiar sí, derecho. Sí. ¿eh? Y es licenciado en derecho. Además ha hecho sus muchos pinos ya, muchos, muchos sí. pinos. Y según me dice él, pues la cosa no le va mal. No. ¿eh? Bueno, va ah, bien que sí. Que, eh, que, está bien. bien, bien. Es que no todos los futbolistas cuando acaban su carrera luego hacen otra carrera más en serio para continuar sí. trabajando y viviendo. Y tú lo sabes, bien. Porque los futbolistas no... no calcula, no no mira en el futuro con, como cómo debiera Mira, piensan al día, ¿no? Sí, es el día. Eh la vida es muy larga. Y algunas cuestiones sí que alguna gente, yo recuerdo que cuando estaba en València Valencia eh me movía algo o bastante, no mucho tampoco, no, por el Trinquet. Yo recuerdo que un pelotari me dijo, "Juanito, cual menos vingues per así mejor." Mm. I, i no vaig tornar a anar al trinquet. I no, no vaig tornar a anar al trinquet. Per què? Perquè allí, si sí, el trinquet és qüestió de jugar a ser diners. I jo crec que un futbolista en un moment de té i en acabant no. El ah, problema claro. d'un futbolista en acabant de... d'acabar <coughs> el futbol és saber manejar el que tu has estalviat o tindre una faena en la que... i és començar una nova vida que no és fàcil, jo crec que no és fàcil. I si t'amunt de casa, com va dir ell, en una modelo... <laughs> Escolta, tu quin és el millor entrenador que has tingut? Home, jo eh, el millor que he tingut és Muller. Sí, el i... que passa que, si sí, anem a veure, perquè és el millor vaig estar, però Müller era un entrenador d'aquella època, d'acabant quan Paquito i Benito Joanet, que tenen, ja tenen eh, preparadors físics com Fernando Úbeda, tot això, ja és diferent, és un mètode diferent, que és més, millor el de, el de Benito Joanet i de Paquito, està més, més científic, més estudiat i tot, i avui dia, imagina, però en aquella època eh, els futbolistes quasi tenien llibertat, era eh? com una tradició, els entrenadors feien el que els havien fet, però, i, però ara ja ara està molt sistemàtic el futbol, cada un sap el que ha de fer i... Ara no, perquè la cosa ha canviat molt, però tu en què has guanyat més diners, en el futbol o en les taronges? Jo quan me vaig a retirar del futbol, entre, les coses de les taronges i tot, guanyava més diners en, entre les taronges i altres coses que en el futbol. Però tu imagina si pot, tu, en, el, algun ha moment així en esta zona, home, les taulelleres i tot, tot han vingut des de les taronges. Se, Se guanyen molts diners en les taronges, però molts diners, eh? I ara, tot perdut. Sí, ara, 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 ara està, ara està la cosa fatal. Has d'estar molt, mirant molt bé la comptabilitat que t'has de gastar per poder traure... Viure és molt difícil, viure es de la tarda avui dia. Bueno, com tu saps, este programa se diu retalls d'una vida i entonces, pues, hem aconseguit, per mediació teua, fonamentalment, com és natural, una sèrie de fotografies de la, teua, de la teua història, de la teua vida, que anem a posar-les i tu, pues, les comentes, claro, que és el que saps de què va la cosa. Hombre. Pues això és quan jugàvem al Castelló en la segona època i un partit me sembla jo que era de segona divisió. No recordo, me sembla que sí contra el Getafe podia ser, però no recordo molt bé. Pot ser. Jo tindria ahí 30 anys segur. Me diuen en el pingla niño que eres molt guapo, entonces. Sí, a la meva filla també ho diuen. També? Home, atractiu sí que eres. Jo tinc un company que diu que tu coneixies al camp i si és una jaca de Peralta. Eh? Sí, Bueno, continuem. Sí, home. això és el dia de la, de la boda, de la mm -hmm. nova dona. Veritat que era molt guapo, veritat. Jo sí que m'he més guapo. No, jo tampoc et lletja, eh? Ella no, home, no. Però com estan parlant de mi, pues... Ella és de Borriana, no? De Borriana, sí. I com ho vau conèixer? Pues allí, bueno, com els coneixíem tots, en el Paseo, en aquell moment, que n'hi havia el Paseo encara. Ay, ay. En Castelló no s'estilava el Paseo? No, no, sí, tu conegut en el el també. Moclo, no en Castelló ah. el tonto de l'home, claro, en Castelló el tonto de l'home, però Mitja enmig era el portal ah, pues, som. Ah, pues allí el Paseo. Però tu, quan, quan te'n vas anar a, anar a Madrid, encara no seríeu nòvios. No, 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 jo tenia 16 anys, eh? no, la claro, no, tenia, 10. Claro, però sí que vas estar de posar sí, en València, en Saragossa. Sí, sí. Eh? I allò porta de bé, això? Sí, del futbol bé. Ha fet eh, amistat, sí, eh, no? pensàvem en la dona de Pepín Ferrer, molt ah, sí, amistat, sí, sí, en la de Jordau, va fer, i amb dona sempre ha estat molt bé. Li ha agradat el futbol. Sí. Menys mal. Eh... Continuem. Hombre, a parlar de Ferrer. Sí, eh, Pepín Ferrer i els seus fills, Nacho i Carlos, i la ma filla i noa era el partista que van fer d'homenatge al damnificat de les aigües de, de, de tot, València, de Tou, que va fer PPT, se va encarregar de tot, van, fer, van rememorar el partit del Bilbao, eh? Mm. te'n recordes? Sí, la final sí. de Copa. Sí. Al final de Copa. Se van recaudar dos i pico de milions de pesetes. Sí. Però ningú sabe on està. No ho saben, encara no, <laughs> ningú. Ningú sabeu on està. I te parla del 80 del 83, eh? Sí. Ni, no els han trobat. Ningú sap on estan els diners. <laughs> Mare, quina maleta. Entonces, els futbolistes eren més solidaris, no? Perquè vindre de Bilbao així a jugar a aquest que, partit... Sí, sí, bueno. Sí, i, a més, eh, eh, dos milions en aquella època molt... eren molt importants. Era molt diners, eren molts diners ah. imagina't. Sí, sí, està clar. Bueno, doncs pues continuem planelles. Ah, sí, això era de quan vaig... Ja, quina cara de bon xiquet. Sí, sí. <laughs> bueno, vaig, me van passar del juvenil sal el primer equip del Madrid i vaig anar la primera plana del bolletí. I... Muy bien, muy bien. E, Escolta, i quan un xic de la teva edat, entonces tindria set o 7 anys, i si és en una primera pàgina d'una revista, això que... T'he de donar un... Home, un... A principi, a mi sí, a mi m'he donat... Jo que sóc eh, pro... o era tímid, si me donava, no, no m'agradava molt, anem a veure, però de totes maneres, i si d'una volta en la revista, no vol dir que vaig esperar i que no, te coneguen, no. eh? No és, com, no és com eh... Ronaldo, que és tots els dies, en la primera pàgina i... de marca. Sí, sí, sí. I no, tu li ho no, vale. ensenyaves eh... a la família, no? Mira el que hi ha així, el xiquet, eh? Mm, suposo que sí, no sí. me'n recordo molt bé. Tens, tens retalls, tu, de, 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 de revistes, Sí, sí, sí. sí. Bueno, de moltes revistes, Home, només fotografies. Home, això és teu, eh? Sí. Sí sí, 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 sí. Ja està clar. A veure si n'hi ha alguna més. Hombre, sí, Don del Bosque. Així en Castàlia és el partit d'aquell que el Madrid va guanyar el 0 va fer el gol que el Paco Causanilles i, sí. i Clares van guanyar el Sarro i, i damunt. Si feia jo, si jo sap més el que no jugava, me'l van ficar i, i... En fin. sí, el meu padre. El padre. Sí, sí. Que van expulsar a Charri i a Manso, als 5 minuts, se van pegar... I no va ser el partit que van tirar a Miguel Muñoz? Sí, ahir d'ahir van sí? Va Sí, sí, va guanyar el Castelló de la Sero. De zero. I tu li dies a, Mu a, Muñoz, este en tota la temporada no m'ha posat i, I perquè corre en sí, Castellà, el... sí, molt bé. Corre ell. No, no, damunt, Muller va ficar a Dimat, era un francès, Dumat, Dumat, un a marcar a mi, i en una entrada i li trenqui el braç, jo, pobre xiquet, també. No me digui. Sí, Pff, que... Són de les gràcies, venen juntes. Ha. Tu has tingut moltes relacions. Sí. sí, jo he tingut bueno, una, sobretot, molt greu, que és la de le, del genoll, la triada maligna, una, també una altra tonteria, perquè ve, la majoria són per tonteries, però, en fi... Ay, cara, mira, fan ja mal. Fan mal. No. Pues de la segon vegada que vas vindre al Castelló ja estàs fotut de l'esquena, m'has De l'esquena tinc problemes, sempre he tingut problemes. I ara més. Ara, jo ara, que el problema que jo, n'hi havia moment i no... N'hi ha molt pocs jugadors eh, que han de gotitzar. Crec que se diu, és un dels tensors lumbares que no treballen, i és una lesió que algun jugador en el Barça l'ha tinguda i també li han dit, escolta, què fas quan Per què no te veus? Tu quan comences a córrer se te carrega l'esquena i no te pots ni menejar. I en acabant, quan descanses o això, estàs bé. Jo camine deu minuts i m'ha de sentar perquè tinc això tot, tot... Eh, sí, sí, eh, escallolat. Juan, mos fem vells... Jo ja sóc vell. Ah, jo, jo també. Me, jo, jo tinc dos anys més que tu. Yeah. Falta una foto. Avui. I ser la boda de la meva filla major, ah. eh, el nòvio i, i la família de la, de la meva de la meva dona. La de Bert i la meva altra filla, Paula. Estaries mm -hmm. emocionat, suposa. Si dia no saps què passa. Sí, sí, Com el dia que te cases, no? Sí. Eh, que estàs Estàs com en un, un núvol. Nuvol, un núvol. Ahí, que tot, tot te ves per així, per sí, allà, sí, ta, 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 ta. Sí, sí. I, sí. i sí. hasta que no descanses i te tranquil·lices ja, ja. i penses... Pues, ja, ja. Tu, per exemple, i quan te vas casar de viatge de novios, on vas anar? Perquè tu havies conegut mig Europa. Sí, no, no vam estar en València i tots els amics vam anar per ahir, poca cosa vaig fer. Tampoc m'agrada passejar molt. Però és que, eh, no, és, per, és que és viatge dels futbolistes i tota esta gent, i no sóc jo sol, és el que ho diu. N'hi ha gent que ho diu, inclús la tria crec, els polítics també ho diuen. Algú, Felipe González, diu, jo he estat a Istanbul i no tinc ni idea de, de, sí, de, de, de la això cosa. Això és normal. És dir, vas allí i, i no te deixen... Tu saps perfectament que jo he estat 25 anys radiant partit del Castelló i jo l'únic que conec són els aeroports i els camps de futbol sí, sí. i algun hotel. I algun hotel, sí, és, és que poca és cosa. Més res més, això és, és veritat. Mm. Sí, quan te vas casar te'n vas mm. anar a València Pau. Sí, i... Vau. Sí, vam estar ahí... Bueno, i ara què fas, a veure? Te dediques a... a pues a ara teus? estic jo, que soy licenciat André, treballo en un ah. amic meu, ah, sí? perquè no estic col·legiat, no, o si m no si m'he col·legiat o no, és apuntament, Pau, no... Ja ah, Passa que eh, si de moment treballes en un en en el que tens confiats amb les coses bé, tampoc n'hi ha que manejar-se moltes coses. Mm -hmm. I ja en una moda que tinc a punt de, de jubilar-me, ah, bueno, però el millor està més tard, no me jubila, ja veurem. Però tampoc eres tan major, tu, no fotes. No, no però major, ja, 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 que... no, ja. Però mm -hmm. has de mirar, ja, si ve la jubilació, conforme estan les coses, sí, és no sé com se ficaran. Sí. I vol, igual van a pitjor. Però tu vas... A... Habitualment tu vas a veure partits de futbol, ara, o No. No. No, però no t'estranya, eh? No, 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 no m'estranya no. gens. Vull dir que no t'estranya, perquè jo he encara he anat, perquè ha sigut col·laborador dels periòdics, sí, del de cantó diari, ja. de Levante, i encara he anat. Però és que jo crec que el 99% del futbol, dels futbolistes no van. No van. No van. No van. Però a més n'hi ha una cosa que és molt important, que és això. Nosaltres quan érem futbolistes traiem de Baes, mm. I quan no has de pagar l'entrada... Ah, però pues, no. No, però pues, ja, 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 no t'ha... Eh, ja no. no. I el que no és... No, no, vamos, no sé si te se m'ha ocorrit alguna vegada, és ser entrenador. No, no. Eh, però... Eh, ho vaig intentar, bueno, intentar però sense tenir el títol, acabem de l'haver atret, però no va haver manera. Vaig estar d'entrenador en la UGI, en, la UJI, en els futbolistes, ah. que me van passar molt bé estava de massagista Gabrielet i, i de venir amb també a tamé, Iginio, mare, I en, la, en el Xenxo com t'ho vas passar? Bé, jo ahir no en el patronat d'esport he estat molt bé. Sí. Així bé, vam fer... Quan, quan jo vaig entrar, que me va ficar allí Carles Fabra, per de Carles no. Fabra, mm. El, els dos camps de, de futbol del Xenxo eren de terra. I dic, anem a fer el camp de futbol de terra. bueno, anem a fer... I, gràcies a mi es fer de, de, gespa natural i en acabant que en tota l'evolució s'han fet de, de gespa artificial. bueno, que també, no te crec. Com estem en Castelló d'instal·lacions? Instal·lacions estan bé. Està bé. Jo crec que estan bé, però volia fer... Gràcies, bueno, al, Alberto Fabra volia en l'embolic i que n'hi ha de la dels païs dels mestrets i tot, sí. volia el que era el parc sindical i Xenxo ajuntar-lo i ficar tres o quatre camps de futbol més però jo per l'experiència que vaig tindre allà en el patronat, la gent del patronat, el que veia és una cosa molt curiosa, és veritat. I els camps de futbol estan fets per escolars. Durant tot el dia pràcticament no estan, estan buits. A partir de les 5 és quan s'amplen i n'hi ha problemes. Doncs mm. pues, eh, l'etapa escolar se, o, se podria, o l'horari escolar, acoplar-se perquè durant tot el dia que no s'ha gasta també podria fer coses. Pues, eh. Tot el dia, a les 6 de la vesprà, els camps estan buits i en acabant estan plens. Bueno. Bueno, Juan, pues ha sigut un plaer Molt Moltíssimes gràcies per haver estat aquí i com diria un antic president del Club Esportiu Castelló diu un fuerte pam pam i un saludo a los muchachos Moltes gràcies, Juan Bautista Un abraç, gràcies La setmana que ve tornarem, fins llavors